Aquest cap de setmana es tancava el cicle de jazz de xoc a Cardedeu, un festival que va néixer l'any passat arrel de la celebració dels 50 anys de nits amb jazz a Cardedeu. El festival presenta un binomi on es marida la xocolata amb el jazz. A més, l'associació I Somi Viver de Belloc s'han fet càrrec durant els quatre dies que ha durat el cicle de la part logística, l'acomodament i la presentació. A banda de la xocolata, el festival busca espais emblemàtics del poble. Per dissabte, els jardins de la casa Can Major, amb nucli trió, amb l'aia Cajigal. Pel maridatge de la xocolata, a la pastisseria Sant Llai. Un, un, pastís de, per recordar una mica el tema caribeny i això, que és el que anava una mica amb el, amb el concert, i és de mus de coco, porta un interior de cremós de xocolata, una base d'ametlla i una miqueta un glacejat de mango. Diumenge a l'espai va ser Vila Paquita amb la vella Dixiland. Uh, bueno, L'any passat presentava els 40 anys de la seva trajectòria. És una de les bandes, unes orquestres més consolidades de, del panorama, vull dir, uns vells coneguts. Eh? Dins de, han editat moltíssims discos del món de, del hot jazz, swing, fan jazz, jazz antic, primerenc i ara justament estan rodant un espectacle des de 1917, que avui ens faran un testet del 1917, que són els temes més antics que es van enregistrar al principi de tot, eh, um, bueno, que hi ha testimonis, eh, documents enregistrats, el 1917 van ser els primers. I llavors també faran una cosa especial pel balladors, que avui és l'altra motivació que tenim avui aquí, i és que avui tenim els de Cardedeu fem l'indi, que són aquesta, aquesta entitat que es dedica a promoure el Lindy Hop, que és aquest ball social Uh, bueno, que és, és el swing, uh, que és, és, és bueno, molt famós, eh, uh, ara s'està fent com molt famós en totes les sales així de ball i tal. Sí, sí. I per mari de la vella Dixila, Eric Pastisser recuperava un pastís que es menjava fa 100 anys a Nova Orleans, un pastís de nous pecanes adaptat a l'actualitat.